Nena! Deixa de fer el burro i vine, vine! És aquest? Pertanyo a l'església de la cienciologia i bé, truquen per telèfon. Per tant, deu ser el com es diu aquell? És aquest que ens passa la cienciologia a tots els famosos. Va començar Joan Travolta i ara tots. I ja és un no parar. Tot cienciologia, cienciologia... Tant que no parem. Tu què graves? No gravis! No està gravant. Apaga. Fem un plano que s'hagi d'aprofitar. Digue-li, Kilian. Kilian. Tu te m'ha costat massa, també, eh? No cal t'ho dir. Sembla que no ho entengui. Mira com arriba. Mira.